Avui el que intentarem és reflexionar, intentarem pensar en totes aquelles coses que passen i tots els riscos que hi ha quan estem davant d'un ordinador. Des del 2008 fins a hores d'ara, Mossos d'Esquadra ha realitzat al voltant de 19.000 xerrades amb diferents col·lectius, de les quals el 90-92% principalment estan realitzades en centres educatius. És cert que comptem amb el suport operatiu de gairebé 1.000 Mossos que tenim al territori, que són els companys i les companyes de les oficines de relacions amb la comunitat, que són els que ens fan arribar a tot el col·lectiu. Els consells de seguretat que solem donar-los és que sobretot facin un ús responsable de la xarxa, preservar els perfils amb els quals interaccionen a les xarxes, tenir unes contrasenyes segures en el qual combinin les majúscules amb les minúscules, els números i les lletres, que sobretot tinguin 8 dígits, no facilitin les contrasenyes a desconeguts. Malgrat estem satisfets dels resultats obtinguts i de les línies de treball obtingudes, és cert que cal millorar. I en el camp que cal millorar és potenciar i fer arribar aquesta informació amb els pares i mares.